Agents socials i partits polítics fa mesos que debaten la manera de revertir l'escalada de preus que ha experimentat el mercat d'habitatge de lloguer residencial a ciutats com Barcelona, on el preu del lloguer mitjà ha augmentat un 35% els darrers 5 anys. Per a solucionar aquest increment, la majoria exigeixen l'enduriment de la regulació contractual existent. Defensen que aquesta mesura facilitaria l'accés al lloguer de les famílies de menor renda. Seguint aquest raonament dominant, el passat març el govern espanyol va decretar augmentar la duració mínima dels contractes de lloguer a 5 anys, fixar una fiança màxima de 2 mensualitats, limitar les actualitzacions del preu i alentir els processos de desnonament. Addicionalment, va ordenar la creació d'un índex de preu de lloguer per tal que les comunitats autònomes i els ajuntaments puguin penalitzar i premiar fiscalment els propietaris segons la renda que sol·licitin els inquilins. Paral·lelament, el passat maig, la Generalitat de Catalunya va aprovar un decret llei que permetia la limitació dels preus, però no va superar el tràmit parlamentari. Ara bé, si facilitar l'accés a l'habitatge de lloguer fos tan senzill com fixar una renda màxima o predeterminar per llei les clàusules dels contractes, ja fa temps que s'hauria solucionat el problema. És tan fàcil reduir el preu dels lloguers? I és que, malgrat es comparteixi l'objectiu d'aquestes mesures, cal ser crítics i analitzar-ne científicament les conseqüències, ja que poden ser oposades a les esperades. Cal tenir clar que no acostumen a haver-hi solucions màgiques a problemes d'aquesta naturalesa. Per què varien els preus? El preu del lloguer es mou en funció del nombre d'habitatges disponible i de la quantitat de gent que hi vol viure. Per exemple, si de cop i volta hi ha més persones que busquen un pis de lloguer a Barcelona perquè és atractiu viure-hi o hi ha més oportunitats per treballar, hi ha més competència entre llogaters. Com que no hi ha suficients pisos per llogar, només aquells que estiguin disposats a pagar més obtindran un habitatge. Per tant, una allau d'inquilins fa que els arrendadors augmentin el preu. Ara bé, quan els propietaris d'immobles i els promotors immobiliaris s'adonen que el mercat del lloguer és ara més profitós a causa d'aquest augment del preu, tindran incentius per a destinar habitatge a lloguer i construir nous pisos amb la mateixa finalitat. Si no hi ha impediments regulatoris per augmentar l'oferta d'habitatge, més pisos de lloguer es tradueix en un augment de la competència entre propietaris per aconseguir nous inquilins. Per atraure'ls, hauran de baixar el preu. Com podem veure, en absència de cap mena d'intervenció, el mercat torna al seu equilibri al cap d'un temps. La clau per a reduir preus és un augment de l'habitatge de lloguer disponible. Ara toca analitzar les mesures aprovades pel govern espanyol en matèria de lloguer d'habitatge, que tenen com a objectiu facilitar l'accés al lloguer de les persones de menor renda mitjançant l'enduriment de la regulació contractual. Per il·lustrar els efectes que genera sobre l'oferta aquest tipus de polítiques, és útil que ens posem a la pell d'un propietari. Imaginem que som propietaris d'un pis moblat a l'Eixample barceloní i que ens disposem a llogar-lo. El nostre principal problema és trobar un llogater de confiança, algú que sapiguem que pagarà puntualment i que cuidarà el pis. Malauradament, és impossible determinar si un candidat complirà amb les seves obligacions contractuals abans de llogar-li l'immoble, i hi ha incertesa sobre la seva solvència futura. Per a pal·liar el risc que generen aquests fenòmens, podem personalitzar les clàusules del contracte de tal manera que només el perfil d'inquilí que preferim s'hi senti atret. Un propietari, davant de diversos potencials llogaters, es preocupa sobre si els inquilins podran fer front al pagament del lloguer. El risc d'impagament del lloguer augmenta amb la durada del contracte, especialment per a una persona amb pocs recursos, a causa de la seva situació de precarietat laboral. Per tant, el propietari estarà disposat a llogar-li el pis per períodes de temps relativament curts, de 2 o 3 anys. En conseqüència, establir un mínim en la duració dels contractes de lloguer impacta especialment les persones de renda baixa. Seguint el raonament anterior, per a minimitzar el risc de costos inesperats, com per exemple impagaments puntuals o mal manteniment de l'immoble, el propietari pot demanar una fiança a l'inquilí com a garantia. D'aquesta manera, s'assegura que el llogater tingui incentius per complir els termes acordats. Com més alta sigui la fiança, menys risc contractual hi haurà. Altra vegada, com que el perfil de llogater que comporta més risc és el de renda baixa, limitar la quantitat que les parts poden acordar com a fiança perjudica especialment els inquilins més vulnerables. Per altra banda, com hem vist abans, el preu de mercat del lloguer pot patir fluctuacions al llarg del temps. Per evitar desajustos, podem introduir un mecanisme d'actualització anual de la renda en base a l'evolució del preu dels lloguers, que tant pot anar a l'alça com a la baixa. No poder incloure aquest mecanisme dins del contracte pot desincentivar els propietaris a destinar el seu pis a lloguer o de construir habitatges nous, ja que ens redueix els beneficis. Per altra banda, cal parlar dels processos de desnonament procedents.
en casos excepcionals, hi ha inquilins que no poden fer front al pagament de la renda. El propietari estarà disposat a llogar el seu habitatge a persones que consideri que tenen un risc alt d'impagament si existeix la possibilitat d'extingir el contracte en cas d'incompliment. Amb la regulació actual, que impedeix rescindir el contracte de lloguer en un breu termini de temps, el propietari intentarà evitar aquest perfil de llogater degut al risc que comporta. Si bé aquesta situació és desagradable per a totes les parts implicades, cal tenir present que l'aplicació d'aquest mecanisme és de vital importància per al bon funcionament del mercat de l'habitatge de lloguer i per a facilitar, justament, el lloguer a les persones més vulnerables. Si els propietaris saben que estaran protegits en cas d'incompliment, n'hi haurà més disposats a llogar els seus immobles. I si els inquilins desnonats no poden accedir a cap altre habitatge? És responsabilitat de l'administració fer-se'n càrrec. D'aquesta manera, s'aconseguiria maximitzar l'oferta d'immobles de lloguer, ja que el risc de llogar un pis disminueix alhora que es protegeixen les persones més vulnerables. Tornem al cas del nostre pis de l'Eixample per a llogar. Davant d'aquest escenari incert, les condicions que ens farien destinar el nostre habitatge a lloguer són, per exemple, preu de mercat, 2 anys de duració, fiança de 4 mesos i actualitzar el preu segons mercat anualment. Malauradament, aquestes clàusules són il·legals d'acord amb la llei vigent. Per tant, com a propietaris, ens quedarien 2 opcions. Primer, intentar compensar l'augment del risc i els costos causats per la regulació. Això es podria aconseguir apujant el preu i o reduint el manteniment de l'immoble. Segon, desistir i vendre el pis, fet que redueix l'oferta d'habitatge en lloguer i pressiona els preus a l'alça. Cal enfatitzar que, paradoxalment, en tots 2 casos el llogater més perjudicat és el de renda baixa, ja que està associat a treballs precaris i, per consegüent, comporta major risc d'impagament. Com que la llei impedeix mitigar aquest problema mitjançant el lliure disseny del contracte, els propietaris que es mantenen al mercat no tenen incentius per contractar-hi. Fins ara hem parlat molt de la teoria, però hi ha evidència? Com a exemple, l'estudi publicat enguany per investigadors de la Universitat de Stanford sobre els efectes de la regulació contractual a San Francisco entre 1994 i 2012 indica que, durant aquest període, l'oferta va disminuir-hi un 15%. A més, van augmentar les reformes dels immobles en lloguer per a poder pujar la renda i eludir els efectes de la norma, fet que va perjudicar l'estoc d'habitatge assequible. En el cas d'Estocolm, on l'Ajuntament controla els preus de facto, hi ha un excés de demanda que obliga els inquilins a apuntar-se a una llista d'espera per accedir a un immoble de lloguer, el temps mitjà de permanència de la qual és de 8 anys. Com hem pogut comprovar, tant a nivell teòric com empíric, la regulació contractual pensada per protegir el llogater acaba perjudicant aquelles persones més vulnerables, redueix l'oferta d'habitatge en lloguer i genera un excés de demanda que pot arribar a provocar llistes d'espera. Per tant, quines reformes s'haurien de dur a terme per a facilitar l'accés a l'habitatge de lloguer? La clau és augmentar l'habitatge de lloguer disponible. Per aconseguir-ho, primer, cal revocar la regulació contractual, atès que genera riscos que alguns propietaris no poden assumir. A més, podeu parar preu de mercat i adaptar els contractes a les necessitats específiques de cada propietari incentiva la destinació d'immobles a lloguer i la construcció d'habitatge. Segon, donats els costos d'edificació relativament alts, la seguretat jurídica és clau per a maximitzar l'increment de l'oferta. L'expectativa que les restriccions puguin ser promulgades de nou pot dissuadir promotors d'iniciar projectes. Tercer, simplificar els requeriments de les noves construccions pot accelerar l'augment de l'oferta, sobretot a les ciutats denses com Barcelona. Augmentar l'oferta en aquestes zones és molt complex, ja que hi ha unes ordenances urbanístiques molt estrictes. Eliminar-les faria possible i més barat construir habitatge nou. Per últim, és necessari un sistema judicial eficient, que no demori processos de desnonament procedents. Quan un jutge ajorna un desnonament, afavoreix els arrendataris en litigi, però perjudica a tots els altres llogaters, tant presents com futurs, ja que els fa més arriscats a ulls dels propietaris. Resumint, els factors clau per reduir el preu dels habitatges de lloguer, estimular-ne l'oferta i maximitzar el benestar general són: primer, restablir la llibertat contractual. Segon, facilitar l'augment d'habitatge disponible. Tercer, vetllar per la seguretat jurídica. I quart, garantir l'eficiència del sistema judicial. Aquestes mesures facilitaran l'accés a l'habitatge de lloguer, especialment als arrendataris de renda baixa.